felicitat de tots els dies és la de les coses xicotetes. La de tindre un centre escolar, la de tindre els llibres, la de tindre la dependència assegurada, la de tindre, en definitiva, aquestes coses xicotetes de la vida, però que ens fan feliç un poquet tots els dies. Xicotetes coses, sí, però irreversibles. El 28 d'abril omplim les urnes de somriures. Gràcies, vos estime!